El dret a la participació és una idea que sorgeix després de que els infants i els adolescents haguem estat uns subjectes de protecció durant molt de temps, haguem estat entesos com una part important de la ciutadania en el sentit de ser protegits, de ser cuidats, de que no ens passi res, no? Però se'ns va allunyar, des de sempre se'ns ha allunyat de la idea de formar part de les decisions preses. Llavors és el 1989 que es fa la Convenció dels Drets dels Infants i hi ha una sèrie d'articles que comencen a reconèixer drets pels infants que realment donen pes al seu valor com a ciutadà i com a persona de ple dret. I a partir d'aquí comencem a trobar-nos, per exemple, amb l'article 12, que parla de llibertat d'opinió, i en l'article 15, que parla d'aquest dret més aviat a l'associació. I aquestes dues idees són completament noves, tot i que el 1959 es fes la declaració, aquestes idees canvien completament la percepció que es té dels infants, però sí que cal, a partir d'uns articles molt senzills, ser capaç de fer una interpretació i poder-ho moure al món tan complex que tenim, no? I partint d'aquí, doncs, entenem que els infants i els adolescents han de tenir una capacitat de formar part de la ciutadania com ho són i potser és tenir aquest paper com a ciutadà, tenir aquesta participació infantil que tenim tendència a separar de la participació ciutadana, no? Però que no és res més que una part, com qualsevol altra, de la participació ciutadana i que deu ser entesa com a tal.